tatuatge és que el llatí no falla, queda bé. Un aforisme i avalat pel temps. La vida en dues paraules, i com a lema és fantàstic que cada dia sigui un no parar. Gaudir i fruir, que s'ha d'aprofitar. I esclar que signo allà on calgui. I a quina pel·li ho vas veure? I tant que sí, la dels poetes morts. La gran escena del camp de futbol, sí, sí. A cada vers de Walt Whitman hi ha embranzida per xutar més fort. Els fan més lliures, obren més el cor. Que Sonic de l'au vinga. Que no passa res. Hi ha tants dies que no passa res. Tinc cançons com a prova que mai intento lliçonar ningú. Que ja prou feina tinc que entendre amb jo, ui no. A més està arriba a ploure. Una primícia Lord Byron. Aquesta vida té moments de tot. És l'una feina, així funciona el joc. Per cada un d'intents et trobaràs que sí. I són aquests els que estan tu bé. Que en bona mar tothom és mariner. Però és tan magnífic conformar-se amb el sol, amb l'escalfor que deixa anar el cafè, Amb un passeig i mira així fem temps. amb una vida per sempre.